El Partit Popular que tinc aquí al darrere és un partit racista, supremacista, xenòfob i defensor dels genocidis col·lectius. Ho demostren quan treuen a la seva mòmia, que s'anomena José María Aznar, i aleshores menysprea el president de Mèxic, per exemple, i menysprea la cultura asteca i posa l'espanyolitat i l'evangelització d'Amèrica com un bé per tota la humanitat. El Partit Popular, repeteixo, és un partit supremacista, xenòfob, racista i ple de cretins. I els seus 5 milions i pico de votants també ho són, perquè votar això és ser un cretí polític. Podem afegir-hi, a més, els de Vox, que són 3 milions i pico. Per tant, la societat espanyola té un problema, i és que és una societat racista, xenòfoba, supremacista i amb votants, bona part dels seus votants, que són uns cretins polítics. Els catalans, amb tot això, el pitjor és no haver sabut encara desfer-nos d'aquesta pestilència política. El que sí puc assegurar que si mai pogués tenir un escó al Congrés de Diputats de Madrid, aquestes veritats les hauria d'escoltar.